i em dirigeixo a tots vosaltres per tal de transmetre allò per el qual Saó naix el darrer any. Naixem per aconseguir una Universitat de València més justa, més igualitària i més democràtica. Els estudiants ens han atorgat 12 claustres i considerem que estem legitimats per formar part dels diversos òrgans de decisió d'aquesta universitat. En aquest sentit, hem intentat aconseguir un acord global entre tots els col·lectius d'esquerres i progressistes. Som joves però no inexperts i volem remarcar que sempre, absolutament sempre, hem anat i anirem de cara a totes les negociacions que hem dut a terme per aquest acord global. Respectem en tot moment els diferents òrgans i decisions que prendrà tant la universitat com els diferents sindicats d'estudiants, però no anem a tolerar que ens s'obvie i se'ns faci fora. Aquells que estiguen així per desprestigiar el nostre nom i no posar en valor la nostra legibilitat han de saber que ens tindran enfront i no al costat. Qui espera que anem a resignar-se i fer un pas enrere està molt equivocat. I dic més, anem a demostrar fins on podem arribar per molt que lliguem. Estem així per fer de la universitat que coneguem una universitat de l'altura de les circumstàncies actuals. Creguem en una universitat més democràtica i apostem pel diàleg i el consens. El veto no porta mai a cap lloc. No anem a ser còmplices de perpetuar a ningú entre aquestes quatre parets. Ni anem a donar a aquells que pretenen vetar a costa de l'estudiant. Anem a treballar dia a dia per poder plasmar la nostra visió de la universitat entre tot l'estudiantat i per fer d'aquesta part del camí el més complet possible. Sempre apostem pel diàleg i el consens de les forces progressistes i aquells que ens han vetat no podem esperar el nostre recolzament ni per activa ni per passiva per les seues expressions personals. Moltes gràcies.